Doncs, com vam dir ahir, com anem dient cada dia, ja estem als vols de Nadal, ja estem a les portes de Nadal. I avui ja tenim un arbret de Nadal i tot decorat una mica, un petit racó de temes nadalencs. En aquest cas, aquest arbre que ha sigut realitzat, com sabeu, Rosa Valls, de Rosa Valls Formació, cada setmana ens porta flors per tenir doncs, el plató ben florit. En aquest cas han sigut els estudiants de segon grau qui han fet des del principi, amb tots els detalls, aquest preciós avet. Ja veieu, enfilferrat amb aquestes perles, el peu també està treballat, són branques amb molsa, és una passada. Moltes gràcies a vosaltres per col·laborar en el programa. Bé, avui, com podeu veure, i com sabeu, cada dimarts el dediquem a parlar de l'art floral, de les flors. També en parlarem de les plantes d'interior i també hi haurà algun altre reportatge que serà del vostre interès. Comencem un nou programa del Jardí de Carles Herrera. Si tenim plantes de companyia, tenim plantes al nostre abast, doncs se li ha de dedicar uns minutets, si no és cada dia, un cop a la setmana, perquè segurament doncs, presenten alguna fulla groga, alguna flor passada, doncs se li ha d'anar traient, o té un excés d'humitat o té una manca d'humitat. Si l'anem observant, sabrem com cuidar-la. Ella es comunica d'alguna o altra forma, que és el que fan les plantes d'interior quan estan a dintre de casa i estan en captivitat, entre cometes, lògicament. És una planta de companyia, també. D'això en parlem avui. Avui ens dediquem a l'espai a plantes d'interior a parlar de la Dracaena dehrmensii, una planta fantàstica. No és molt espectacular, però sí que és fortíssima i els seus colors també són molt atractius. Avui, a Plantes d'Interior, tornem a parlar d'un membre de la família de les Dracaenas. Ho fem perquè es tracta d'una família superresistent, ja ho hem comentat en moltes ocasions, però de totes les famílies que podem portar a casa nostra, doncs la millor família, perquè s'adapti en perfectes condicions, són les Dracaenas. Aquesta família és molt àmplia, té més de 40 varietats o espècies, i varietats en té moltíssimes, perquè de la mateixa varietat de plantes, per exemple, estem davant d'una dehrmensis, on hi ha diferents tipus de color i inclús mida de fulla. Avui li toca la dehrmensii doncs, i parlem d'ella. És una planta que va entrar via Canàries perquè es tracta d'una planta subtropical, el seu hàbitat natural està a Àfrica i a Amèrica Central i doncs, en un principi, a principis o mitjans del segle passat, es van fer els primers cultius a Canàries i d'aquí va passar doncs, a la península i nosaltres des de llavors doncs, la tenim com una planta interior, tot i que la procedència d'aquestes que tenim al nostre abast en aquests moments segurament és d'Holanda, perquè és el país que més cultiva plantes d'interior i, lògicament, la majoria venen d'allà. La Dracaena dehrmensii és una planta de petit port, ja ho veieu, no es tracta d'una messengiana o altres tipus de dracenes que solen ser molt més importants. Aquesta fa unes fulles més o menys de 20 centímetres de llargada, amb aquest color gris i pot ser en blanc o groc a les puntes, i les atencions són les habituals de qualsevol tipus de dracena, és a dir, poca aigua a l'hivern, tardor-hivern i reg normal primavera i estiu. A part d'això, doncs, si t'adob, mentre millor l'alimentem, doncs, més creixerà i més exuberant està. Una situació doncs, que li toqui força llum i la calefacció entre els 18 i els 22 graus aproximadament. A partir d'aquí, si les fulles es tornen groga, hem de pensar que habitualment les fulles de sota es van tornant groga i donen pas a les noves. Si és la mida normal, no hi ha cap mena de problema. Si veiem que perd més d'un 10% de la seva quantitat de fulles, doncs llavors ens hem de pensar que alguna cosa li passa i segurament serà per excés d'humitat. Però penseu que, de totes maneres, és habitual, torno a repetir-ho, que les fulles
estornell groga, perquè passa a formar doncs, aquest tronc que veieu pelats, que és l'habitual de les dràcenes en general, i per tant això és normal. A partir d'aquí no en té enemics coneguts, és una planta molt resistent, i simplement és això, llum, temperatura més o menys elevada, aliment cada 15 dies, 3 setmanes, i a partir d'aquí doncs, gaudir d'aquesta planta durant un llarg període de temps. Que són macos aquests ciclaments, són preciosos, són espectaculars, però també ho són els pensaments o la viola cornuta o les plantes d'exterior o les flors. Doncs bé, tot això és el que s'ofereixen als centres de jardineria i floristeries. Per això tenim nosaltres el de compres. Avui visitarem un nou centre de jardineria perquè veieu tot el que s'ofereixen. És una passada la quantitat i la varietat de colors que tenen aquestes orquídies. Hi ha més de 50.000 varietats de la Phalaenopsis, que és la que tenim aquí al davant. Uh-huh. I potser és la que més es comercialitza, no? Sí, és la que más se comercialitza, a parte con todo el colorido, las pintas que le pone, los dibujitos... Bueno, es que hay muchísimas variedades y cada vez van incorporando sí, más, sí, ¿eh? Sí, cada vegada més. Más color, más variedad, exacte. Más... Jo recordo que fa uns anys aquesta planta era molt delicada i la gent deia, no la vull perquè és molt delicada, i ara realment jo no crec que hi hagi cap casa que no l'hagi tingut a casa seva i que encara la tingui i que li duri tant com dura, perquè és una passada la duració, no? Dura moltíssimo, dura entre 3 mesos i hasta 6 mesos. Hay gente que això viene... la floració. Sí, la floració. Perquè la planta dura una eternitat. Sí. No és una planta caduca. No, és una planta que la podem tenir a casa. De fet, jo tinc seguidors que m'envien e-mail o Facebook dient és que ja tinc 4 aquí, però no paren de regalar. Quan me florirà aquesta? Quan me florirà l'altra? Teniu que tenir paciència, perquè floreix una vegada a l'any, no? Sí, sí, solo, però tienen que tener una temperatura adecuada para que florezca y todo. Sí, la tienen que cuidar un poquito para que vuelva a florecer otra vez. Pero bueno, hay mucha gente que no les hace nada y dice, es que me ha florecido, y a veces hasta 2 veces al año, ¿eh? Sí, sí, sí. Pero es depende. És una passada. Sí. Tot i que les orquídies durant tot l'any les podem trobar, però ara potser és el moment més important de l'any, no? Sí, ara és el moment perquè és un regalo muy bonito para estas fiestas. Entonces tienen entre tanta variedad, entre todo lo que duran y entre que no es muy cara, es un precio bastante asequible y quedas muy bien regalando una orquídea. Sí, jo crec que quan alguna persona rebem una orquídea en plena floració, doncs te quedes bocabadat, no? I després, el que comentàvem al principi, la durabilitat que té és impressionant. Comptar que n'hi ha de 3 a 6 mesos de floració, doncs és tremenda. Hi ha una gran varietat d'orquídies, ja la mateixa Phalaenopsis en colors de tot tipus, no? Sí, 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 però bueno, ja estàs viendo aquí que tenim una varietat. Y luego, bueno, también hablamos de lavanda, sí. que bueno, esta ya veis que está metida en un cristal y no necesita ni tierras ni nada. Esta vive solo del aire. Totes les orquídies són epífites, vol dir que viuen sobre un suport natural, sobre arbres habitualment en el seu hàbitat natural, i aquí estan cultivades especialment amb escorça de pi, en aquest cas concret, i les bandes en concret no necessiten ni aquest suport. Simplement porta una reixa de plàstic i que es poden posar, com està aquí, que és perfecte perquè es llueix moltíssim, no només la flor i la planta, sinó les arrels. I és suficient aquestes arrels sueltes i simplement el que s'ha de fer és humificar. Sí, regar-la un poquito, o bien se sumerge en el agua o bien se pulveriza dentro. Sí, quines atencions necessitarien, les mínimes atencions, les orquídies en general? No necesita muchos cuidados, no tienes que estar muy pendiente de ella. Lo único que tienes que vigilar es el riego. Aconsejamos cada 2 o 3 días pulverizarle lo que son las hojas. Y luego la parte aérea, digamos. Sí, la parte aérea, sí, sí. Nunca las flores, ¿eh? Las flores no se mojan. Y luego, pues se nota muy bien cuando la orquídea le falta el agua, porque digamos que las raíces aéreas se ven verdes. Esta quiere decir que está bien regada. Esta está bien regada, sí. Perfecto. Y vamos a enseñar el ejemplo de otra que le falta pues agua. La raíz... Es decir, que no se riega, ¿cómo se tendría exacto, que regar? Exacto, exacto. A ver, está bien porque se ve bien, pero si sigue así, llegará el momento en que la planta pues morirá. Sufrirá. Sí, sí, sí.
Entonces, ¿ves? La raíz aquí se ve blanquinosa. Uh-huh. Entonces, no tiene por qué estar así. La diferencia se ve perfectamente. Sí. Una es blanca y la otra es verde. Esto quiere decir que esta recibe el riego correcto y esta, en cambio, no. Entonces, ¿qué suele pasar? Si no se riega como esta, acaba secándose las raíces y lo que comentaba ella, la planta lo acaba sufriendo. Sí, y luego, pues una vez al mes, sumergirla en un agua, pues con un abono, con un fertilizante. Yeah. Y el agua también no tiene que llevar ni cal ni nada. Es decir, aconsejamos regarla con agua, si puede ser de botella, mejor. Agua de botella o quizás de lluvia, si fuera posible. Hombre, si es de lluvia, mejor. No llueve, si es de lluvia, mejor. No llueve demasiado, entonces tendríamos que ponerle agua de botella y va fantástico. Recapitulemos. Una vez por semana riego, si no me equivoco, ¿qué más? Una vez por semana el riego, luego la sumergimos una vez al mes en el agua, pero con un fertilizante apropiado para las orquídeas. Y cada 3 días pulverizarlas. Pulverizarlas las hojas, nunca la flor. Aparte del humano, que es el enemigo número uno de las plantas, ¿hay otro enemigo conocido? Bueno, la orquídea es muy difícil, muy difícil. Sí que puede tener algún hongo, pero es muy difícil de que lo cojan, ¿eh? Bueno, mira, luego también a veces pasa que cuando se compra una orquídea, a veces por el peso, cuando llevan tantas flores, puede que alguna se rompa. Ajá. Pero bueno, no hay problema. Se pone en un vaso con agua. Se corta, se pone en un vasito de agua. Exacto, se pone en el vaso con agua y bueno, mantendremos la floración y la floreciendo igualmente, pero la tendremos como una flor cortada. Y disfrutar de ella. Y disfrutaremos de ella y luego mantendremos las otras flores con la planta. Y para finalizar, ¿qué deberían hacer aquellas personas que se llevan la orquídea a su casa, que florece, se acaba la floración? Entonces, ¿qué tendríamos que hacer? Bueno, pues tenemos que hacer que cuando ya termina la floración, tendríamos que coger la orquídea y cortarla, ¿vale? Lo que es la vara, cortarla por el segundo nudo. Es decir, por aquí. Sí, perfecto. Sí, sí, se cortaría por el segundo nudo y esperaríamos, bueno, pues unos meses hasta la nueva floración. Muy y bien. Volvería a salir otra floración más. Perfecto. Ya tenéis el manual de cuidados especiales para la orquídea. Ahora solo falta regalarla o recibirla o comprarla para ti mismo. Muchas gracias, felices fiestas, porque ya estamos, esta semana ya es Navidad y Año Nuevo ya está aquí y nos volveremos a ver en enero con más consejos prácticos desde aquí, desde Cornetur. Gracias, ha sido un placer. A vosotros. Ja tornem a ser-hi, un altre dia més, un espai dedicat al consultori, allà on tractem de respondre als vostres dubtes. Ens agradaria fer-los de totes les preguntes que ens arriben al programa, però escollim unes quantes, tres cada dia, perquè no tenim més temps per contestar més consultes. Sí que el fem a través del correu electrònic. No es queda cap consulta, cap pregunta sense contestar. Totes les contestem. Tard o d'hora, a vegades triem una mica més perquè la feina se'ns acumula, però ja ens agrada que ens acumuli la feina, perquè això vol dir que teniu moltes inquietuds sobre les nostres plantes, les nostres flors, els nostres arbres. Ja sabeu, si voleu participar en el consultori, simplement teniu que enviar un e-mail a través del nostre correu electrònic aljardí@eljardidecarlesherrera.com o bé a través de la resta de xarxes socials, com és la pàgina web www.eljardidecarlesherrera.com, al Twitter o al Facebook. També ho podeu fer via telefònica, si voleu, si teniu urgència, però aquestes serien les vies habituals. Doncs anem a començar. Ens envia una consulta. Diu que és una que ens segueix tots els programes, que li encanten les plantes i les flors, però no ens posa el nom. No sé si l'heu més. I això és molt important, que poseu el vostre nom, perquè així ens dirigim directament a vosaltres. Però bé, sabràs de la persona que ho ha enviat sabrà de qui es tracta. Diu que té una orquídea preciosa que l'ha trasplantat una vegada, que no para de fer-li flor i ara té unes vares florals.
però com podem veure doncs, té unes arrels bastant llargues i pregunta si les ha de trasplantar, l'ha de tornar a trasplantar o no, perquè ja ho ha fet una vegada. Doncs bé, l'orquídia no necessita masses trasplantaments, el que passa que en el teu cas està tan exuberant, es veu, es nota que la tens perfecta, diguéssim, la cuides de meravella, per la qual cosa segurament li hauries de tallar alguna altra arrel, però limita't a tallar-li aquella arrel que estigui seca, la resta deixa-les. Jo de moment no la trasplantaria, deixaria que florís aquestes dues vares florals i un cop acabada la floració sí que pots doncs, trasplantar-la al mateix test o un test una mica més gran, no massa més, i tallar-li una part d'aquestes arrels. Anem per la segona pregunta. En aquest cas doncs, ens l'envia l'Esteve Guardiola i ens felicita per el programa i ens comenta que està ple de curiositats i és un oasi per les persones amants de la natura. Moltes gràcies. La consulta és sobre uns plomalls, en aquest cas una cortaderia, diu que són molt decoratius, que li encanten, que els veuen als jardins i que li agradaria posar, doncs plantar una casa seva. I ens pregunta que si realment, si ho planta, que li envairà tot el jardí o no, si hi ha alguna forma de que no arribi a envair. Aviam, de fet, la cortaderia està prohibida la seva plantació perquè és una planta invasora, com bé dius, vull dir, tot i que algunes encara es poden veure en jardins, la podem plantar en el jardí en certa mesura, però de fet és una planta invasora d'espais naturals, és a dir, no invairà el teu jardí, però probablement si estàs a prop d'un parc natural, doncs aquestes llavors, que són milers de llavors que deixen anar dels seus plomalls quan estan madursos, doncs escamparan a l'aire, doncs es cuidarà d'escampar per aquestes zones naturals. I és per això que està considerada invasora. De fet, n'hi ha alguns ajuntaments que encara les conserven en parcs. La llei ens diu que si està en una zona pública aïllada d'un espai natural, encara es podria tindre. Per tant, ho deixo a la teva, diguéssim, a la teva decisió. Si ho vols plantar o no, ho pots plantar, de fet, ho trobaràs en algun viver, amb compte de que no acabi de germinar, tallant els plomalls abans de que es desenvolupin del tot, i si no estàs al costat, molt a prop d'una zona natural. Si vius en una gran ciutat, doncs segurament aquesta planta no envairà gens. En canvi, si vius al costat d'una zona natural, o bé d'horts, per exemple, d'horticultura, doncs pot arribar a envair aquesta zona. Per tant, tu mateix són molt maques, pots gaudir d'ella, però si gaudeixes d'ella, jo el que t'aconsello és que tallis el plomall abans de que maduri. I anem per l'última consulta arribada aquí al programa. Es tracta de l'Encarna, de Manresa, i ens envia una imatge d'una orquídia. Ens comenta que fa fulles i arrels, però que no en fa flor. Què es pot fer perquè floreixi? Bé, moltes vegades les orquídies floreixen un cop a l'any només, i a vegades nosaltres l'hem comprat que està acabant la seva floració i, per tant, triga moltes vegades un any a tornar a florir. Si no és el cas de l'Esteve, és important doncs, que tingui una bona il·luminació, que rebi l'aigua necessària, això ja ho veig perquè la planta està bé, en perfectes condicions, i sobretot que li aportis adob. És molt important per la orquídia aportar un adob juntament amb l'aigua de rec, perquè això li donarà vitalitat. A més, al no tenir terra, al no tenir substracte, doncs l'adob no es queden allà, per la qual cosa és important cada 15 dies, cada mes aproximadament, aportar-li un adob líquid juntament amb l'aigua de rec. I si ho fas ja notaràs la diferència. Doncs ara anem a veure aquestes imatges que ens feu arribar cada setmana aquí al programa. En primer lloc, el Joan López ens ha enviat una capçada d'un preciós Prunus pisardi, un color fantàstic, tot i que ara ja deu estar sense fulles, però segurament és una imatge de la primavera i estiu. A la primavera fa la gran floració, que és fantàstica, i després doncs, aquestes fulles de color vermell. I la segona doncs, ens l'envia la Matilde Güell, una orquídia preciosa, plena de floració. Es nota que la cuides fantàsticament. Doncs bé, ara ha arribat el moment de passar a parlar de les nostres flors, de les nostres amigues, les flors flor tallada i art floral.
Us ha agradat aquest reportatge? Doncs cada setmana intentarem passar-vos un reportatge d'aquestes característiques perquè us familiaritzeu amb la flor tallada. Recordeu que ara, que és el bon moment del ciclamen, podeu tallar una flor de ciclamen i si li cremeu la punta, el podeu fer, posar en un gerro, i podreu gaudir d'una flor durant 4 o 5 dies sense cap mena de problema. Podeu combinar els colors que tingueu, però això és una forma de gaudir de les plantes que tenim a l'exterior, a l'interior. I ara anem a veure un reportatge que vam fer durant les merques demostracions en el concurs o la demostració d'art floral que van realitzar els tres finalistes del campionat d'Espanya, de la Copa d'Espanya. En aquest cas, en Francesc Porres, que va quedar el segon, el subcampió, doncs ens fa una fantàstica demostració. Hola, soc Francesc Porres, soc florista i professor de l'Escola d'Art Floral de Catalunya, subcampió d'Espanya de la Copa Nacional. I res, estem aquí a la Mercabarna Flor, on hem creat demostracions d'art floral als tres primers classificats de la Copa Espanya. I aquí teniu la meva posta en escena, les meves tendències, les meves creacions. He apostat inicialment per una col·lecció tradicional, on he combinat el material orgànic i el vermell, recreant la tradicionalitat del Nadal i també creant les formes i sempre sent molt respectuós amb el material. Anem continuant amb un treball de taula on he aïllat el treball perquè pugui ser molta més visibilitat als meus comensals i no destorbi els comensals en aquest cas. És un treball amb unes estrelles en forma de pinxo on creem a dalt tota la tensió floral, així tenim la taula lliure on podem posar els plats, els dolços o si no una decoració per al te a una tarda de Nadal. Aquest treball una mica inspirat amb un tronc, que té molta emoció, té molta sensibilitat, és l'amplitud de la forma i la línia, creant una maranya de pinàcea, de pi. Sabem que el pi és un accent on es fan els arbres de Nadal amb pi, aquest arbre perenne. Senzillament el que he volgut ha sigut crear aquesta línia, aquesta força, aquest estil modern, orgànic, natural, amb aquesta col·lecció. És una col·lecció molt sutil, molt minimal, però a la vegada amb molta força per disseny i per al material orgànic. Després tenim una altra col·lecció, una col·lecció potser amb més personalitat, una col·lecció amb molt més romanticisme, aquesta amb flors de delfínium sec. És una col·lecció que he volgut rescatar amb aquest material que fa 20 anys atrás treballava molt, creant aquesta textura, fent una corona d'advent, amb molt de moviment en aquestes flors, amb una proporció 8:3 amb les veles i també una petita sèrie, pensant també que les sèries també són comercials en les nostres tendes. El que he volgut recrear en general en aquesta posta en escena és el que hauria de passar, o crec que hauríem de posar tots els floristes d'aquest país a les nostres tendes. Una posta en escena que seria una botiga en fi al cap és el que vull apostar. I per finalitzar, aquests dos treballs són dos treballs per a un públic molt més prestigi. En un principi tenim una decoració de taula on hem fet servir el paper en forma de canutillo i on a l'interior hem posat unes provetes i hem creat aquesta intenció, aquest tramatge floral amb colors blancs i verds, donant més frescor a la sobrietat i a la lluminositat i al luxe que té el color daurat. I per últim, si algo em caracteritza és la passió amb els rams de núvia. He creat aquest ram de núvia, senzillament volia crear una forma simbòlica, en aquest cas és un cor, és un format simbòlic, és un cor invertit amb dos peces i creant una textura amb diferents proporcions florals i donant així aquest toc de disseny, de caracterització, que és el que penso que hem d'oferir als floristes professionals. Una col·lecció que penso que moltes són comercial, moltes per marcar tendència, però una col·lecció que en fi al cap és el que penso que ha de ser, no? Una col·lecció que tinguem molta habitabilitat a la nostra tenda i que tinguem molta part comercial. Gràcies. Us ha agradat?
És fantàstic. En Francesc Porra fa uns treballs fantàstics d'art floral. És un gran artista. Amb 3-4 flors i una bona estructura ens munta uns treballs extraordinaris. Ara, com cada setmana, anem a veure què ens explica la revista Clip, Flores i Mas. És una revista per professionals. De fet, és la inspiració de molts professionals del sector de la flor i la planta. Espero que sigui del vostre interès. Les flors no haurien de faltar a casa nostra. És una bona companyia. Ens alegra la vista, ens alegra la ment. Això és molt important. És per això que nosaltres tenim un espai fix aquí cada setmana. Avui era dimarts i hem parlat de plantes, hem parlat d'orquídies, però també hem parlat de flors, d'art floral. Això ho fem cada dimarts. Això no passa demà,
que demà és dimecres, i parlem d'espais exteriors. Demà tindrem a la nostra col·laboradora, l'Elisenda Camps, que ens parlarà de fonts. També tindrem un gran cuiner, l'Àlex Sunyer, que ens elaborarà un fantàstic i fàcil plat a la barbacoa. I també en parlem de plantes, com sempre. No us lo podeu perdre. Us esperem demà aquí, al mateix lloc i a la mateixa hora. Que sigueu molt feliços i, com sempre, que les plantes i flors us acompanyin.